Ha caigut d'hora avui, Víctor, Primer partit i aquesta acció de la Monta, penal del porter de la Monta, ha significat el gol de Josu, primer partit, i aquest gol ha acabat sent el que ha decidit el grup d'avui. Certament, Roger, el penal decisiu de Josu que ha deixat fora, no en aquest partit, però posteriorment el vigent campió, el Terrassa. El Terrassa, exacte, en el tercer partit del dia, en el 0-0, però aquest partit ha estat l'única, la victòria del Sant Andreu, volem dir, que amb l'empat final ha fet que sumés 4 punts i, per tant, es classifiqués per a les semifinals. Cau el vigent campió, el Terrassa, i es classifica el campió de l'edició anterior, del 2021. Per tant, teníem avui un grup molt competit, amb molt bon ambient, i s'ha notat. Bon algú, Víctor, com estàs? Bona jornada d'històric, correcte, Roger. sí. Molt bé, estem molt bé. Ja tenim 3 semifinalistes. Tenim el Manresa, el del primer dia, el Cerdanyola i el Sant Andreu, que avui ha completat aquest grup tan dur, amb 2 equips de segona federació. Exacte. I un equip de tercera, com la Muntanyesa. Una Monta molt batalladora, ho veurem, que de fet ha guanyat el partit contra el Terrassa i al final tot ho ha decantat el penal que comentàvem. Com estem fent aquests dies, ordre cronològic, primer partit, hem vist ja un avançament, el Sant Andreu Monta, un partit en què només hi ha hagut un gol, el gol de penal de Josu. Ha sortit el Sant Andreu molt intens, realment, estrenaven a més samarretes tots dos equips, la de la Monta curiosa pel color rosa, no era l'habitual groc i negre de la Monta, i la del Sant Andreu perquè s'ha fet molt mediàtica, perquè Meiva recupera la indumentària esportiva en un club barceloní. Tothom tenim els nostres gustos, però sembla que el públic ha guanyat més la del Sant Andreu. Ha agradat molt i l'agradaria estar ple d'afició del Sant Andreu, però també ple de samarretes Meiva del Sant Andreu. Martí Alonso ha tingut la primera, ha sortit el Sant Andreu, com dèiem, intens, i d'inici semblava que no que pogués ser un monòleg, però sí que el gol andreuenc semblava proper. Aquesta és l'opció de Martí Alonso, però a poc també la Monta s'ha estirat una mica. Correcte, ha anat posicionant-se sobre el camp, a l'equip de Raúl Page, i ha estat molt sòlid en aquests primers compassos de joc. Veiem diversos cops de caps perillosos. Aquest que marxa un punt alt, i llavors ja la jugada del penal, la jugada que hem vist a l'inici d'aquest programa. Penal dins l'àrea petita. Sobre Martí Alonso. Exacte, i Josu des dels 11 metres. Molt tranquil, Josu, un històric de l'històric. Hem estat buscant i Josu l'hem trobat que ha marcat a gairebé totes les últimes edicions. Hem arribat al 2015-2014 i també marcava gols, per tant és un clàssic de tot, del futbol català i també, per tant, per extensió de l'històric. La Monta a partir d'aquí s'ha estirat. Sí, ha reaccionat mitjançant Wilbert, ha fet aquí una bona... veiem la pausa d'hidratació que està acompanyant als companys de... Minut 25, I exacte, Wilbert ha xutat aquí i ha aturat molt bé el porter. Jaime, el porter Jaime del Sant Andreu. Aquí també blocant bé la pilota, ha estat clau Jaime. I també hi ha hagut una opció per a Pochito, per al Sant Andreu, és aquest xut que bloca el porter. Dels millors del Sant Andreu Pochito, perquè ara el veurem en una atracció, en una segona jugada polèmica del partit. Es podria haver pitat penal, estava al llindar aquí de l'àrea, però al final l'àrbitre ha considerat que no. No hi ha hagut penal, exacte, i la victòria s'ha quedat per al Sant Andreu, 1-0, victòria que els deixava propers al triomf. A més, també s'han endut la tanda de penals per a un possible desempat, quart criteri en cas d'empat a punts, 3-1, per tant tot ben encarat per al Sant Andreu, i el segon partit, la Monta s'ha quedat al camp i ha jugat contra el Terrassa. Ho tenia molt de cara amb aquesta victòria del Sant Andreu, però la Muntanyesa no s'ha donat per vençuda i ha reaccionat molt bé en aquest partit contra el vigent campió, l'equip que estrena projecte ara de la mà de Gerard Garriga. De Gerard Garriga, exacte, el nou entrenador del Terrassa, ja amb experiència també l'entrenador a la segona federació. El Terrassa ha avisat d'inici amb aquest xut de Joan Piera, i després en aquest córner d'Àlex Fernández, del segon pal, la pilota ha anat al pal. Ha anat al pal, sí, el porter no acaba de refusar bé, el porter de la Muntanyesa, i la pilota va al pal. Després Toledo també l'ha tingut en aquesta internada per la dreta, ha sortit molt fort el Terrassa, una mica com el primer partit del Sant Andreu, doncs igual, però la Monta ha anat trobant també el seu lloc al camp. Hi ha hagut una molt bona jugada aquesta de la Monta, que al final és anul·lada per fora de joc, però ha estat un atac interessant del conjunt barceloní. Àlex Fernández l'ha tingut de nou aquí, en aquest xut des de la frontal, creuat lleugerament, i ha arribat a l'acció del gol. Ara veiem el gol de la Muntanyesa, el gol que marca Montoya de cap, Manel Montoya, s'ha imposat a la defensa garenca i ha aconseguit aquest important gol pel seu equip per marxar amb una victòria. I la Monta s'ha anat sentint còmode els últims minuts. Hem vist una jugada individual de Rolo brutal, al 5 de la Monta, la veurem ara tot seguit, que es notava que la Monta ha anat de menys a més en aquest partit, aquesta és l'acció de Rolo, ha anat de menys a més en aquest partit i al final s'ha anat creixent. I ha tingut encara una última opció de Bargalló. Ha estat més a prop a la Muntanyesa del 0-2 que el Terrassa de l'1-1, i veurem aquesta acció de Bargalló final, que quan ja quasi el nou Sardenya cantava gol, la pilota surt per sobre el travesser. L'assistència és la passada de la mort, exacte, la pilota surt fora per poc.
el marcador ja no s'ha mogut, victòria de la Monta, hi ha hagut també penals, per tant, per a un possible desempat, els ha guanyat la Monta 3-1. 3-1, Per tant, això ha conduït a que al tercer partit tots tres equips tinguessin opcions de passar a semifinals. Teníem diversos matemàtics a la graderia intentant resoldre els possibles triples empats. Fem un tuit que per fórmula és les matemàtiques senzilles d'aquest grup 3, i senzilles, avui no eren tan senzilles, però bé, en general al final ho hem aconseguit. Amb tot, la Monta s'ha acomiadat i hem parlat amb protagonista. Exacte, hem tingut el golejador de la muntanyesa, Manel Montoya, que diu que no estava molt acostumat a marcar gols, però avui s'ha lluit aquí l'històric. Montoya, hem dit a Twitter, exacte, ha saltat més que ningú. L'escoltem. Bé, doncs en Manel Montoya, el golejador del partit de la Muntanyesa contra el Terrassa, quina valoració feu d'aquests dos partits avui al torneig d'històrics contra dos rivals de superior categoría? Sí, correcta. Empezamos hace una semana prácticamente y nada, cogiendo carga para hacerle chicha a las piernas y bueno, intentamos llegar lo mejor posible a la temporada y entrar con buena dinámica y nada, empezando bien el torneo históricos. Heu tombat el vigent campió amb aquest gol que has marcat. Com t'has sentit en aquesta acció? Bueno, muy bien, la verdad, porque no estoy muy acostumbrado a marcar, así que bueno, está bien empezar con esto. Finalment, encara no sabeu si esteu classificats perquè depèn d'una carambola en aquest tercer partit, però en tot cas, contents de participar, entenc, en aquest torneig d'històrics, que és un primer punt de trobada, ¿no? Sí, muy contento. La verdad que está muy bien gestionado todo esto, el campo es espectacular y siempre es muy emocionante jugar aquí, en un campo como este, un estadio. I com sempre amb el suport dels vostres aficionats. Eso no puede faltar nunca. Ya desde el primer día que entrenamos estaban ahí con las bengalas. Doncs molta sort durant la temporada i ens veiem properament o el dissabte. Muy bien, pues muchas gracias. Per tant, Terrassa i Sant Andreu saltaven a l'últim partit amb condicionants relativament clars. Sant Andreu, si no perdia, passava, que és el que ha acabat passant, i el Terrassa havia de guanyar marcant més d'un gol. Per tant, 2-1, 3-1... I tot el que fos una victòria del Terrassa per 1-0, hauríem d'haver vist la tanda de penals com quedava. I veure el triple. Aquí sí que hauríem començat a sortir numeritos, no? Ens hem estalviat aquest mal de cap, ho hauríem resolt segur, però ens hem estalviat aquest mal de cap i finalment hi ha hagut aquest empat a 0, però veiem un partit que ha sigut interessant i disputat. Molt igualat i molta competitivitat de nou per ser les semifinals històrics i molt bon ambient, sembla que ja ho hem anat dient, però molt bon ambient avui de les tres aficions amb el Nou Sardenya. Potser la millor entrada avui dels 3 dies fins ara. Clarament no és que els altres dies no hi hagués públic, perquè Déu-n'hi-do, però avui sí que... També dos equips barcelonins avui i el Terrassa que també porta molta gent. Toni Paredes, el 20 del Sant Andreu, ha tingut aquest 1 contra 1 una mica escurat per la pressió de la defensa a l'inici del Sant Andreu en aquest cas, i a poc també hem tingut arribades del Sant Andreu, però també del Terrassa, per tant, igualtat ja d'inici. Sí, Pau Salvans ha protagonitzat aquesta acció del Terrassa, que no acaba en gol per la bona intervenció de la defensa. I també festival, Sergi Serrano, aquí ha fet el que ha volgut una mica per l'esquerra i la deixa al segon pal, que Alexis la col·loca al lateral de la xarxa. Per poc no s'ha cantat el gol en aquesta gran acció de Sergi Serrano. Gil Muntades també l'ha tingut per al Terrassa, són noms de protagonistes que escoltarem després. Abans, però, de l'ocasió de Gil Muntades hi ha aquest atac dels ballesans. Aquesta és l'opció, també des de la dreta, forçant l'aturada de Nil Torreguitar, del porter del Sant Andreu en aquest segon partit. Molt bona aturada de Nil Torreguitar, efectivament, i també veiem un xut de Lucas Viña, que atura també el porter en 2 temps. Lucas Viña, que va marcar el gol guanyador de l'Històrics 2019. Sí, un clàssic també, 21, ja marca el 21, exacte. O 19, és igual. En tot cas, tenim després més festival Sergi Serrano aquí, canvi de cama, ruleta, una mica intentant fer el pack complet, al final no se n'ha sortit del tot aquí. Després ha hagut més arribades de Lucas Viña, també. Aquí veiem el xut de Lucas Viña, que atura en 2 temps Nil Torreguitar. El Terrassa, clar, necessitava la victòria i estava empenyent fort, però el Sant Andreu molt sòlid també. I en aquesta arribada de Jordi Méndez també ha estat a punt de cantar el gol. Marcos Pérez, un clàssic del futbol català, el porter del Terrassa en aquest segon partit, ha blocat bé. I l'última del Terrassa l'ha tingut Pol Sánchez. Pol Sánchez ha tingut aquesta opció, ha sortit des de la banqueta i des de la frontal de l'àrea se li ha escapat una mica cap amunt el xut, que podia haver posat molta emoció a aquesta jornada de l'Històrics. Clar, ja es anava apropant al final del partit i tothom deia, home, ara si marca el Terrassa, fan tanda de penals i comencem a sumar gols i qui guanya les tandes. En tot cas, al final, el Sant Andreu ha passat a la semifinal, com l'any passat, en què va quedar eliminat llavors pel Manresa. Encara no té rival a la semifinal de dissabte a les 9, i hem parlat amb protagonistes d'aquest partit, els hem mencionat durant el resum. Hem parlat amb Sergi Serrano i amb Gil Muntades. Escoltem primer Sergi Serrano, el jugador del Sant Andreu, torna al Sant Andreu, va destacar l'Històrics fa un parell d'anys, abans el 19 i el 21 m'ha ballat, ja vam tornar a ballar, però va destacar, va ser el jugador promesa quan va venir amb el Terrassa, i avui ha fet un molt bon partit amb el Sant Andreu i ens explica aquestes primeres sensacions en el retorn al Narcís Sala.
Amb Sergi Serrano, jugador del Sant Andreu, que s'ha classificat per les semifinals, però com anem dient aquests dies, en la pretemporada el que compta són aquestes primeres sensacions, no? Com t'has vist, com has vist l'equip? Bé, la veritat és que molt bé, estem contents de primer partit guanyar, però al final l'important és anar agafant minuts i jo crec que avui hem fet un bon partit, els dos, i és això, anar agafant minuts i anar agafant la relació entre els companys. En aquest sentit, en relació amb els companys, t'hem vist molt bé per banda esquerra, començant a entendre't amb aquests nous companys que tens. A Sant Andreu, segona federació, és un projecte il·lusionant, molta gent volcada en l'àmbit social, quant a l'afició. Suposo que tots són al·licients, no, aquesta temporada? Sí, al final l'estil de joc és el que m'agrada a mi, m'entenc molt ja des del principi amb els jugadors i l'afició ja és un altre nivell. Ja el primer partit de la temporada ja els tenim aquí animant com bojos i és un plaer. El 2021 vas venir al torneig amb el Terrassa, vas ser jugador de revelació, ara estàs com a mínim ja a semifinals i estàs agafant gust a l'històric. Sí. És un torneig que sempre agrada als històrics i sempre vols començar bé i si hi ha la sort que guanyes i tot i vas avançant, doncs d'allò millor. Moltes gràcies i sort dissabte. Moltes gràcies. Hem escoltat a Sergi Serrano del Sant Andreu i ara escoltem també a Gil Muntades, que és l'altre protagonista que ens faltava per escoltar dels tres equips, del Terrassa. El Terrassa, que era el vigent campió i s'ha hagut d'acomiadar ràpidament, prematurament d'aquest torneig, però bé, una bona experiència també pels jugadors agarencs. Escoltem a Gil Muntades, també un jugador amb molta trajectòria tant a segona ref com a l'històrics. Doncs som aquí amb Gil Muntades del Terrassa, que malauradament no ha pogut ser. Sí, quedem eliminats després d'un empat i una derrota, però ens quedem amb el bon treball que hem fet, en què algunes de les coses que hem estat treballant ja han començat a sortir i en veure que hem de seguir millorant. Veniu de ser vigents campions, suposo que sap una mica de greu no guanyar el torneig, però com dius, s'han vist coses que entenc que et fan estar motivat de cara al que comença aviat. Sí, està clar, guanyar sempre ho volem tots, però com he dit abans, ens quedem en les coses positives, en les coses que hem anat fent han sortit, algunes coses han sortit, algunes no tant, i en aquestes són les que ens centrarem per millorar, per arribar el millor possible a la Lliga. A títol personal, ampli recorregut a segona federació, arribes nou com a reforç. Explica'ns una mica quins són els objectius que et marques amb el Terrassa, dic, a nivell personal però també com a conjunt. Vaig optar per al Terrassa perquè vaig veure un projecte ambiciós. Jo crec que el club ha apostat aquest any per una plantilla forta de la categoria i això és el que voldrem demostrar. Intentarem estar a la part alta de la classificació, però després ja ho veurem, mai se sap, però aquest seria l'objectiu, és el meu objectiu personal també, per això vaig plantejar-me venir aquí. I res, anirem partit a partit, està clar, però jo crec que les sensacions són bastant bones. Doncs molta sort pel que fa al curs i ens veiem, esperem l'any vinent. Molt bé, gràcies. Merci. Doncs després d'escoltar els protagonistes sobre el terreny de joc, anem a escoltar també els protagonistes a la banqueta amb la Núria Sanz, com cada dia. Què tal, com esteu? Bé. Molt bé. Doncs comencem amb Xavi Molís, que també ens veia de dates, però vinc a confirmar aquests balls de 2019-21. Clar, hi ha un Covid pel mig que ens Clar, correcte, que ja fa ballar les edicions. Xavi Molís guanya el seu últim històric l'any 2019 al capdavant del Terrassa amb jugada promesa, o sigui, jugador promesa, Sergi Serrano. Ja està tot lligat. Després editem-lo d'abans, així no quedo malament. No, hem resolt el misteri. Doncs res, hem parlat amb Xavi Molís, que pot aquest any tornar a aconseguir aquest títol. Veurem, molt content Xavi Molís amb l'actuació dels seus, tot i que els ha costat, ho podem dir, que no ha estat un pas fàcil. I una mica pendent també de veure qui serà el rival dissabte, perquè la cosa es pot posar calenta, depèn qui toqui. Escoltem a Xavi Molís. Bé, al final crec que hem competit contra dos bons equips, el Muntanyes ens ho ha posat difícil a la primera part, al primer partit, i el Terrassa també. Al final sabíem que ens costaria, portem una setmana d'entrenaments, tàcticament hem treballat poquíssim, només una mica defensivament, i sobretot hem fet molta cama de que corrin, de que tornin després d'un mes i mig alguns i altres quasi 3 mesos, que tornessin a tenir sensacions de futbolistes. Sí, al final ha sigut una cosa brutal del club, que només pujar a Salamanca ja van treure la campanya de socis, hi ha 1.500 socis nous, no és que siguin renovats, sinó que són nous, que no estaven l'any anterior, i al final crec que estem per uns 2.700, encara falten bastants socis per fer-se, o sigui que al final crec que la il·lusió s'ha apoderat de l'afició, que és important. Al final portaven l'afició del Sant Andreu patint durant 7-8 anys la categoria, s'ha aconseguit, a més ho vam aconseguir d'una forma èpica, que va donar molt més valor i al final s'ha de disfrutar. Nosaltres aquest any hem de fer-ho bé, intentar
córrer com el que més i després tenim, ja heu vist, jugadors de molta qualitat, que si som capaços de treballar el que treballen tots els equips i després tenir la pilota, que crec que és una eina que tindrà aquest equip, de tenir la pilota, doncs crec que podem fer un bon any. Al final també hem de ser intel·ligents, no ens hem de posar cotes, però el que sí que és clar és que el club ha de continuar un any més a segona ref. Aquest ha de ser el primer objectiu i el més clar d'estabilitzar el club a la categoria. A partir d'aquí somiarem perquè al final crec que tots els jugadors tenen la il·lusió aquesta de somiar. Jo personalment com a entrenador també la tinc, o sigui que al final si a nosaltres hi ha algun equip que es despista, nosaltres estarem allà a prop per intentar estar el més amunt possible. Sí, clar, al final sempre que vens és intentar guanyar. Com a entrenador potser no va del tot bé tants partits seguits, perquè al final jugues dimecres, però jugaràs dissabte i si tornes a passar jugues diumenge, però bueno, al final dosificarem els jugadors igual que avui, 45 minuts cada jugador, més o menys. Al final crec que ha de ser una prova per ells de veure com estan, que demà descansin bé, que el treball que farem serà no de recuperació, però que serà una mica més no tan exigent com els últims 2 entrenos i a partir d'aquí intentar agafar minuts a les cames, que és el més important. Perfecte, molta sort dissabte. Moltes gràcies a vosaltres. Un Xavi Molís que ha guanyat l'Històrics com a jugador, com a entrenador del Terrassa, comentàvem, i que ara pot optar a guanyar-lo, li queden 2 partits per fer-ho, evidentment, amb el Sant Andreu. També hem parlat, òbviament, amb els altres 2 entrenadors, començant per un que s'estrena, Gerard Garrido. Sí, doncs Garrido, que venia amb el Terrassa i que se li ha escapat una mica a l'últim moment, no? Així força crític tot, amb els seus, content de la feina feta, veu que hi ha coses que comencen a sortir, que s'han treballat i comença a sortir sobre el terreny de joc, però sí que ha acceptat que els hi ha faltat als agarencs encert de cara a porteria, que ha estat més per aquí on se'ls ha escapat l'eliminatòria. Ens ho explicava així en Gerard. Doncs estem aquí amb Gerard Garrido, míster del Terrassa, vigent campió de l'última edició. Malauradament avui no ha pogut ser. Sí, no ha pogut ser. Ho hem intentat, els 2 partits, hem intentat anar per la victòria, però no ha pogut ser. Ens ha faltat una mica d'encert de cara a porteria contrària, perquè sí que és veritat que en els 2 partits hem tingut ocasions, i contundència darrere. Hem de guanyar més duels. Al primer partit teníem l'equip rival molt lluny de la nostra porteria i no els hi podem concedir córners, que és l'única forma que tenien de fer-nos gol. Així tot entenc que també s'han vist coses bones. Fas alguna valoració positiva del pas pel torneig? Sí, al primer partit hem sortit una mica espesos, però és normal, és el primer partit que fèiem, però el que ens hem posat en el partit hem estat bé fins al gol. I després ja hem intentat fer un partit com si fos de Lliga, que ho tenim tot a perdre i res a guanyar, i havíem d'estar tranquils i seguir fent el mateix. I en el segon partit, la veritat és que s'ha vist un partit maco, els 2 equips s'han intentat atacar, hi ha hagut ocasions pels 2 equips i no hem pogut marcar ni els uns ni els altres. Una bona primera prova. Una bona primera prova pel que ve, t'estrenes a la banqueta del Terrassa. Explica'ns una mica els objectius del curs i com l'encares. Bueno, el Terrassa ja ho ha estat ben clar, tenim objectius ambiciosos, crec que des de la direcció esportiva s'ha fet una plantilla molt bona i intentarem competir al màxim tots els partits contra tots els rivals de la categoria. Perfecte, doncs molta sort en aquest curs i esperem veure'l l'any vinent a l'Històrics. Moltes gràcies a vosaltres. I qui, tot i marxar cap a casa, sembla que estava content, era Raül Paje, l'entrenador de la Muntanyesa, amb qui també hem pogut parlar. Què ens ha dit el míster de la Monta? Doncs molt content, de fet era potser el que més content estava dels 3. Acostuma a baixar també, no? Quan hi ha un entrenador d'un equip d'inferior categoria, també quan plantes cara als grans, entre cometes, doncs ens surt satisfet. Ha estat el cas de Paje, que com comentàvem, la Monta ha anat de menys a més clarament i per tant l'últim regust ha estat bo. Molt bona feina, deia, dels de Nou Barris i ens ho explicava així. Muy contento, veníamos con una expectativa, bueno, con la incertidumbre, ¿no?, de ver cómo el equipo empezaba la pretemporada, después de una semana de trabajo, contra 2 equipos muy buenos y de supercategoría, y bueno, creo que las sensaciones han sido muy buenas, lo hemos demostrado en los 2 partidos de 45 minutos. El primer partido lo hemos perdido de un penalti absurdo ingenuo que hemos hecho, un poco infantil, ¿vale? Y al San Andreu solamente lo hemos dejado en una ocasión, también hemos tenido las nuestras, hemos competido bastante bien contra un equipo muy trabajado y de mucho nivel. Y con el Terrassa pienso que bueno, hemos ganado el partido más allá del 0-1 que hemos ganado y hemos tenido alguna ocasión más para la sentencia muy clara. Creo que lo hemos llevado bastante bien, con muchos cambios, probando cosas, con 2 estructuras también diferentes. Y bueno, vamos para casa. Bueno, si tiene que jugar el tercer partido ya veremos lo que ocurre, ¿vale? Con un buen trabajo del equipo, poniendo en práctica todo lo que hemos trabajado durante la semana y con una satisfacción agradable.
Entenc que per vosaltres també és important assistir en aquest torneig, que és l'inici, el primer toc de pedra d'aquesta pretemporada, on es trobeu molts entrenadors, molts jugadors i molta gent del futbol català. Sí, daba gusto cómo estaba la grada hoy, con 3 aficiones bastante nombradas. Bueno, hay equipos que no quieren venir, nosotros siempre queremos venir, ¿vale? Más allá del formato, por el ambiente y porque, bueno, siempre es el primer torneo de la temporada. Y bueno, nosotros veníamos preparados después de una semana de trabajo en el que hemos intentado, pues, repito, pues estar lo mejor posible y competir en las mejores formas posibles. Y bueno, pues como siempre digo, pues da gusto estar entre este ambiente con buenos entrenadores, con buenos jugadores y bueno, y abrir la temporada, que espero que sea buena para todos. I finalment, quin objectiu es marca la Montanyesa i Raúl Page en aquesta tercera divisió tan competida que hi haurà? Bueno, este año tenemos faena como cada año. La tercera división pasa a tener 2 equipos más, un mes más de competición. Tengo una plantilla muy joven, más joven que la del año pasado. Prácticamente la totalidad, solamente renovamos 8 jugadores respecto a la temporada del año pasado. Hay faena, pero tenemos mucha ilusión, mucha fuerza. Creo que la idea es mejorar las prestaciones del año pasado, ¿vale? Que fueron muy buenas, ¿vale? Es un reto complicado, evidentemente la permanencia es el objetivo principal para todo el mundo, ¿vale? Por muchos motivos. Y bueno, evidentemente salimos a los campos a intentar competir, a no renunciar a nada y sobre todo pues a hacer disfrutar a la gente nuestra, que siempre desde el primer día hoy también ha demostrado que están con nosotros. Doncs felicitats i bona sort. Gracias a vosotros. Amb la Núria hem repassat els místers i ara amb el Carlos. Bon vespre, bona nit, bon dia, depèn de quan ho veieu. Carlos, com estem? Què tal? No tan bé com vosaltres. Bueno, estem igual de càrrega de treball i de cansats tots plegats, però al final ho gaudim l'històric, ens faltaria. Carlos, amb tu parlarem de la jornada d'aquest dijous. Exacte, és l'última de la fase de grups, la quarta jornada. Començarem a les 6 amb un duel entre l'organitzador i l'amfitrió d'aquesta edició de l'Històrics, un Europa martinenc, un derbi barceloní, doncs que ve molt de gust, no? Com tots els partits que hem viscut fins als Històrics. El perdedor a les 7 jugarà contra el Badalona i el guanyador del primer partit a les 8 jugarà en aquest cas contra el Badalona. Badalona, CF Badalona, per què? Doncs perquè com a cap de sèrie, en principi, durant el sorteig teníem el Badalona Futur, però hi ha hagut un canvi i per no tractar de canviar tot l'organigrama del sorteig, doncs hem decidit continuar. Exacte, ens ho heu preguntat també per xarxes. En el moment d'organitzar el torneig i d'arribar al sorteig, el Club de Futbol Badalona havia de ser un club fusionat i, per tant, que competiria a segona federació a la plaça que té el Badalona Futur, però finalment aquesta fusió no es va anunciar en el seu dia i, per tant, qui ve és el Club de Futbol Badalona, el club del 1903, que ha guanyat el torneig 7 cops i que competeix a tercera. Ja no vam canviar a caps de sèrie perquè hauria estat capgirada de nou horaris i històries i al final aquest és l'hora de partits. Un repte important per aquesta quarta jornada, superar l'assistència d'aquesta tercera jornada. Sí, correcte, que podem anunciar que... Més de 1.000 espectadors avui al Nou Sardenya per viure aquesta jornada entre Sant Andreu, entre Terrassa i Montanyesa. Per tant, demà, que també en 2 equips barcelonins i que arrastren molta afició. Veniu al Nou Sardenya. També ens pregunteu molt, no lo dan por la tele? ¿Esto por dónde lo dan? Demà, aquest dijous, és l'últim dia que no hi haurà tele, perquè dissabte i diumenge sí que hi haurà Esport 3, però la millor manera de veure els partits és venir al Nou Sardenya. Ensumar la gespa. Si estàs a Honolulu, si estàs a San Francisco, doncs evidentment no pots veure els partits, però vine al Nou Sardenya si tens l'opció. I tant, a més, demà es viurà un altre homenatge. Avui hem tingut 3, un altre homenatge, en aquest cas, Alberto González, un mite de l'Europa, 13 temporades al Club Barceloní, al Club Escapolat. Repassem, si voleu, els homenatges que hem tingut avui. Hem obert una mica. Triple ració, sí. La llauna amb aquests homenatges, no? El primer ha estat Cristian Gómez, penjant les botes a la final de la temporada passada. Ja sabeu, actual entrenador del Sant Andreu, va penjar les botes com a jugador de l'Hospitalet, on també va començar la seva carrera com a jugador, va arribar a jugar a primera divisió amb l'Espanyol. Teníem el dubte amb el Roger si 36 o 37 partits. Potser sumàvem al munt de Copa, que potser a bé de futbol o de Transfer Market a vegades se sumen a Copa, tal. Així és, doncs si voleu l'escoltem amb Cristian. Cristian Gómez, homenatjat avui a l'Històrics després d'aquesta llarga carrera com a futbolista que vas tancar aquesta última primavera. Quin balanç fas de tants anys com a jugador? Bueno, pues buena porque cuando empiezas pues quieres cumplir un sueño y la verdad que yo lo cumplí, que era jugar en Primera División, así que bueno, la verdad que es un buen balance. Estuve en Primera División poco, pero bueno, casi 40 partidos que no lo puede decir mucha gente, así que contento y luego por haber estado en mi ciudad y ser capitán y todo lo que conseguí allí.
Vas tancar l'etapa com tu volies, evidentment esportivament potser no, perquè entenem que volies un ascens, però suposo que content també del que deies ara, no? D'haver deixat empremta l'equip de la teva ciutat. Sí, yo quería retirarme jugando y siendo importante. Y bueno, la verdad que me retiré jugando un playoff y siendo indiscutible y siendo un jugador, la verdad que fundamental para mis compañeros y para el técnico, según lo que me decían, ¿eh? Y la verdad que contento porque yo no quería acabar en el banquillo o desconvocado, tener una mala sensación, ¿no? Quería acabar jugando y la pena pues fue el no poder subir. Pero bueno, por lo demás muy contento por cómo acabé. I ara vas deixar de ser jugador i gairebé immediatament has passat al cos tècnic, en aquest cas del Sant Andreu. Quines sensacions estàs tenint en aquestes primeres setmanes de pretemporada amb el Sant Andreu? Pues muy buenas, muy buenas. La verdad que desde que llegué los jugadores me han acogido perfecto, los técnicos también que había y que han llegado también perfectos. Y estoy encantado porque bueno, es una nueva etapa, al principio cuesta, pero bueno, me la han puesto muy fácil y la verdad que estoy encantado de estar en este club y la verdad que tiene mucho tirón, como estoy viendo los primeros días y la verdad que estoy muy feliz. Avui reps l'homenatge de l'Històrics, un torneig en el qual has vingut molts cops com a jugador, avui vens com a entrenador. Què té l'Històrics que us enganxa i que cada any realment els equips cada any es nota que venen a guanyar-lo, tot i que és un torneig de pretemporada al final? Sí, al final cuando, bueno, el primer día sí que te lo tomas un poco de hacer 2-11, ¿no? Pero luego cuando vas pasando eliminatorias pues ya quieres ganarlo como sea y la verdad que es un torneo de pretemporada pero que, bueno, como se está viendo no tiene mucho de pretemporada porque los equipos compiten muy bien y todo el mundo se juega algo. Al final los jugadores se juegan el ganarse un puesto del 11, los clubes quieren ganar porque también le da prestigio, así que todo el mundo se está jugando algo. Enhorabona per la trajectòria i molta sort a l'Històrics. Muchas gracias. I d'un migcampista contrastat com Cristian Gómez a un porter contrastadíssim a qui li devíem un homenatge des de l'Històrics des de fa un parell d'anys. No sé, José Miguel Morales, dos dels seus exequips han jugat avui, Sant Andreu, Terrassa, i demà juga el seu tercer exequip, no? El Badalona, si voleu, també podem escoltar el porterito. Exacte. Doncs aquí estem amb José Miguel Morales, no li vam poder fer l'homenatge el 2020 quan es va retirar per al Covid, l'hem tingut que aplaçar una mica, però aquí està un homenatge molt merescut, José Miguel. Bueno, moltes gràcies a vosaltres per aquest homenatge i bueno, ara disfrutant d'aquest partit d'avui. Ara mateix, entrenador de porters, explica'ns una mica la nova feina de José Miguel Morales després de defensar durant tant de temps les porteries del futbol català, de diferents equips del futbol català. Bueno, ara mateix no faig res, estic a l'espera d'alguna cosa, he tingut alguna coseta d'alguns dels equips que estan jugant avui, però al principi he decidit esperar i a veure què surt i bueno, esperar nous reptes que siguin ambiciosos i que em puguin agradar i res més. El futbol és així, jo crec. Perfecte. Un petit balanç de la teva carrera, una carrera molt prolífica i on has estat amb molts equips, com comentàvem, d'aquest gran futbol català. Bueno, per mi a nivell individual molt content, he disfrutat del que més m'agrada, que és jugar a futbol, i sobretot amb el dia d'avui, que hi ha dos equips que són part de la meva vida, que són Sant Andreu, Terrassa i demà jugo a Badalona també, d'aquí del futbol català, doncs agraït als tres clubs d'aquest torneig per lo fàcil que m'ho han posat tots sempre al dia a dia i res més, molt agraït. Un Morales que ha guanyat tantes coses, ha jugat a segona divisió, ha guanyat la Copa Federació, que no sabia si havia guanyat 3 o 4 històrics, o 2 o 3, no tenia clar, al final són 3, no? Són 2 amb el Badalona i amb el Sant Andreu, i que, òbviament, no cal descobrir-lo a algú de la seva talla. Tampoc cal descobrir el pistoler del futbol català, Sergi Arranz, que és el tercer homenatjat. Exacte, Sergi Arranz ha estat el tercer homenatjat, aquest també com el primer homenatjat, Cristian Gómez ha penjat les botes aquest final d'aquesta temporada, i bé, ens quedem sense un gran pistoler, com deies, del futbol català, i es mereixia aquest homenatge, sens dubte. Doncs amb Sergi Arranz, que avui rep aquest homenatge de l'Històrics a tot el futbol català. Ja ha passat una miqueta més de temps, encara és molt recent, però com estàs vivint aquesta retirada i si encara et tremolen les cames al veure un camp de futbol? Bueno, sempre tornar a trepitjar un camp doncs, són sensacions maques, però bueno, ara ja més relaxats i vivint-ho a tope. Has jugat amb molts dels equips que participen aquí a l'Històrics. Què és per tu aquest torneig, també? Bueno, doncs, amb molts dels equips que he jugat doncs, sempre han participat aquí. Al final hi ha molts excompanys meus que hi juguen i és molt bonic sempre tornar. Crec que s'estan fent les coses molt bé i ja porten moltes edicions. I com fem amb molts futbolistes o exfutbolistes. I ara què, Sergi? Bueno, doncs ara pensar en la vida personal, a treballar i a mirar amb el meu projecte personal i res, a portar una vida diferent. Doncs felicitats, que rebis tota l'estima d'aquí del torneig i dels teus companys i públic i que disfrutis d'aquest homenatge. A vosaltres, gràcies.
un Sergi Arranz que es retirava del Màntico amb l'ascens al Sant Andreu i reclamant que li donessin el gol a ell, perquè la picadeta, al final David Momó, que ha fitxat per l'Espanyol, l'empeny, però que ell va quedar-se amb la mel als llavis de tenir el gol de l'ascens, però evidentment al Sant Andreu li compten també el gol. I Déu-n'hi-do quina columna vertebral que ens quedaria, qualsevol entrenador la signaria. Morales, Cristian Gómez i Sergi Arranz, jo crec que encara avui en dia algú la signaria. Farien feina, exacte. Toca el moment Xelo, el mòbil avui el tinc aquí darrere, MVP del dia. Clar, us el posem a les 10 de la nit i acaba a les 10 del matí, per tant, teniu aquestes 12 hores per votar. Us diem quins són els candidats que hem proposat aquest dimecres i doncs, si encara sou a temps, si cada quan esteu veient això no són les 10 del matí, podeu votar. Hem proposat dos jugadors del... Hem posat Sergi Serrano Terrassa, és Sant Andreu. Dos jugadors del Sant Andreu. Esperem que no enraquin, exacte, Sergi Serrano del Sant Andreu i Albertito, també del Sant Andreu, Gil Muntadas del Terrassa i Manel Montoya, el jugador de la Monta que ha marcat en el partit contra el Terrassa. Cada dia al matí anunciem qui ha estat l'MVP i, òbviament, tot conduirà cap a les semifinals i a la final, que escollirem l'MVP de tot el torneig. Recordeu, seguiu-nos als nostres comptes, @thehistòrics, Twitter i Instagram, a youtube.com/thehistòrics, el nostre canal de YouTube des d'on esteu veient això, entenem. I això, ja acomiadem el Carlos i si vols ja veiem la foto del dia. Carlos, aquest dijous més i millor. Ens veiem demà. Exacte. I aquesta és la foto del dia. Avui ens quedem amb aquesta acció tendra, podríem dir, en què els jugadors del Sant Andreu li toquen al cap a Jaime González, que té la bola ben agafada. És aquesta acció molt habitual en un equip de futbol, no? Sí, perquè al final mantenir la porteria a 0 és el que li ha permès al Sant Andreu avançar a ronda, perquè amb un gol de penal ha aconseguit aquesta classificació per les semifinals. I de fet avui, que hem fet l'homenatge a Morales, sempre venen bons porters, això no vol dir que els altres dies no hagin vingut, però avui que hem fet l'homenatge a Morales hi havia com una mostra de totes les evolucions de porter que pot haver-hi. Marcos Pérez, un jugador de 39 anys, amb molta carrera a les seves esquenes, ara he dit 39, però són 37, però bueno. Nil Torreguitar, molt jove, Jaime González, jove, però que ja té un ascens a les seves esquenes, vull dir que hem pogut veure totes les gradacions del que és un bon porter del futbol català. La feina del porter que tantes vegades no reconeixem, ho hem comentat alguna vegada, els MVPs no acostumen a... Ens deien això fins que l'any passat li vam donar a José Ortega, el porter del Terrassa, per tant, no dic que no ho haguem de fer, però vull dir que intentem també valorar-ho perquè al final són vitals, com és obvi, no? Amb tot, després d'aquestes reflexions hem posat una mica filosòfics, descanseu i veniu aquest dijous al Nou Sardenya o seguiu-nos a les xarxes i... Sobretot assistiu aquest dijous a la jornada, que divendres ens prendrem el dia de descans, però abans tenim un superderbi entre Martinenc i Europa i el Badalona, que és el rei dels històrics. Correcte. Descanseu. Vagi bé.